I a tu, per què t'agraden les biblioteques de Gandia? Perquè trobo tota la lectura que busque. Per la seva atenció personal. Perquè hi ha llibres en diverses llengües. Perquè des de ben menús tenen un lloc. Perquè m'ajudem al repàs i els deures. Pel seu ampli horari. Per el vot i per el contes. Perquè tinc una biblioteca al meu barri. Perquè puc continuar aprenent. Perquè tinc a l'abast les últimes tecnologies. Perquè m'apropen a la cultura. Perquè m'ho passe bé. Perquè m'agrada llegir. Perquè m'agrada llegir. Perquè ens agrada llegir. Perquè m'agrada llegir. Perquè m'agrada llegir. Perquè m'agrada llegir. Perquè la biblioteca som tots. I tu, a què esperes?